Después profundo. I ara ja el cantàvem. Magnífic! Potser el millor punt de la tarda. Hem estat a punt de cantar-lo prematurament. Betzel s'ha defensat molt bé i Massip l'ha hagut de treballar al màxim. Aquí pensàvem tots que el punt era ja al sac, però vegin tot el que ha hagut de fer.